Bé, doncs, molt bona tarda. Volem començar aquesta compareixença en primer lloc doncs, lamentant l'assassinat al País Valencià d'una dona ahir mateix i l'apunyalament d'una altra dona a Vilafranca. Per altra banda, també volem donar i manifestar el nostre suport i el nostre condol a les famílies, als amics i a les companyes del treballador que ha mort en l'accident que s'ha donat a Barcelona al polígon de Montsolís a la Verneda. Cap vida, ho tornem a repetir, pot passar per davant dels interessos econòmics de qualsevol empresa. És a dir, els interessos econòmics de qualsevol empresa no poden passar per davant de la vida de cap treballador. Esperem que s'investiguin els fets en profunditat i que totes les administracions i tots aquells organismes responsables, així com la pròpia empresa, assumeixi les responsabilitats i es duguin a terme les accions oportunes. Per altra banda, i en primer lloc, i sobre el cas que va sortir al diari Ara d'un assetjament masclista per part d'un alt càrrec del Gabinet d'Exteriors, des de la CUP volem constatar que es torna a posar al centre de l'agenda política la necessitat d'una lluita efectiva contra les dinàmiques patriarcals que es donen en tots, absolutament, en tots els espais de la societat. I, per tant, els partits polítics també. També a la CUP i als espais de l'esquerra independentista. I per això hem de treballar molt, però també hem de fer autocrítica i assumir les responsabilitats pertinents. El que marca la diferència és la forma en com s'aborden aquestes agressions. Precisament, per poder transformar la societat, és molt necessari articular respostes coherents i fermes davant de les agressions masclistes i, per tant, calen eines eficaces per desenvolupar-les. El que posa de manifest aquest cas que hem conegut és que les dinàmiques masclistes es donen en tots els espais de la societat i també en els partits polítics. I precisament per això hi ha una diferència que és com s'aborden aquestes situacions. I per això la manera d'abordar aquestes situacions és el que marca també com s'erradiquen unes situacions que es donen i que són presents en una societat capitalista patriarcal. Dit això, el que detectem és que perquè aquestes eines de les que us parlem siguin efectives, cal que els homes assumeixin la seva responsabilitat. La dimissió d'un càrrec públic també és una forma d'assumpció de la responsabilitat. El fet és que aquesta dimissió doncs, no hauria de ser fruit d'un impacte públic, sinó que hauria de ser una assumpció pròpia i un reconeixement d'aquestes eines i un treball en la transformació de la nostra societat. La dimissió, per tant, no ha de servir per tancar el tema, sinó que ha de servir d'aprenentatge, especialment per a aquells homes que ostenten una posició de poder i que no assumeixen la seva responsabilitat. Per tant, si volem marcar la diferència, el que cal és que els espais polítics fem autocrítica, que la fem totes i que posem la lluita feminista al centre de la nostra acció política. En relació als protocols, per la prevenció i per l'abordatge d'agressions són eines per desenvolupar les respostes davant de les agressions, sabent que totes les agressions masclistes són producte d'una societat profundament patriarcal, capitalista i racista. Per tant, els protocols han de guiar la identificació i l'abordatge i també han de ser una eina preventiva que serveixi per erradicar les violències de la societat i també de les institucions, dels espais polítics i dels centres de treball. Hi ha oberta una investigació
en relació al per què no es va aplicar el protocol de la Generalitat i en aquest sentit esperem que s'esclareixin els fets i tornem a posar la necessitat d'articular respostes contundents i fermes contra les agressions masclistes i eines efectives per abordar-les al centre. I, per tant, no podem tenir o tendir a que els protocols siguin doncs, instruments merament burocràtics que es queden sobre una taula i, per tant, aquests han de ser realment eficaços. Això demana d'esforços, això demana de responsabilitats i de processos que no són gens fàcils. I, per tant, cal que el primer pas sigui l'assumpció de responsabilitats en tots els espais. Dit això, i també ens voldríem posicionar sobre la proposta de pressupostos que s'aprovaran doncs, properament. Nosaltres partim del context social en el que ens trobem, un context social en el que més del 20% de la població viu sota el llindar de la pobresa, en el que cada vegada augmenta més la pobresa i la pobresa assalariada. A més, aquests indicadors o tots els indicadors el que ens assenyalen és que les dones patim amb més violència aquesta situació de pobresa. Però el que volem dir és que en aquest context, aquests pressupostos no podem dir que són uns pressupostos que responguin als drets i necessitats de la gent. Els pressupostos que pretén aprovar el govern amb Catalunya en Comú són uns pressupostos que continuen amb l'estat actual de les coses, malgrat aquest context de pobresa que ja hem exposat. Nosaltres entenem que hi ha una alternativa, que és cert que són necessaris uns pressupostos, però que aquests pressupostos no són els pressupostos que donen resposta a les necessitats socials de la població. En aquest sentit, hem volgut fer esmenes, hem volgut ser constructives, hem volgut fer propostes per enfortir l'educació pública d'aquest país, per precisament contemplar les demandes de la comunitat educativa que no tenen un reflex en aquests pressupostos. També hem intentat incidir de manera que es posi en valor la importància dels serveis públics que són la primera porta que toquen totes aquelles persones que necessiten garantir els seus drets més bàsics, com la sanitat, com l'educació, com els serveis socials. Per altra banda, també hem volgut incidir en aquests pressupostos amb la finalitat d'augmentar de manera decidida el parc públic d'habitatge en un moment on la sagnia dels desnonaments és cada vegada més creixent i on els fons voltors i especuladors especulen sense límits als barris, ciutats i pobles fent fora a la gent de casa seva i dels seus barris. També hem volgut incidir en aquests pressupostos amb la finalitat d'augmentar els recursos perquè es pugui fer una política valenta i no pas simbòlica contra el canvi climàtic i la crisi ecosocial que estem vivint. I per això precisament hem presentat moltíssimes propostes que esperem que puguin prosperar en el proper dijous a la comissió i que finalment acabin sent aprovades al ple del Parlament. Entenem que aquestes propostes són unes propostes de mínims per garantir unes condicions de vida digna a la població i que són prioritàries i que haurien de tenir o que haurien de ser el centre de l'agenda del govern i de Catalunya en Comú. Aquestes polítiques i no garantir les polítiques d'austericides i la deutocràcia i que en definitiva puguin respondre a les necessitats de la gent, són polítiques que hauria de poder desenvolupar aquest Parlament i que no siguin les prioritats de les elites econòmiques les que manin en aquests pressupostos. Veiem, en tot cas, que mentre la despesa per fer polítiques en l'àmbit social augmenta en uns 1.300 milions d'euros en aquest pressupost, alhora i com a contrast veiem que, en canvi, la partida del deute, de pagament del deute, un deute
que no hauríem de pagar en la seva totalitat, no només perquè és il·legítim, sinó perquè, a més, no es basa en uns venciments que són actuals, augmenta en 2.500 milions d'euros. És la partida que més augmenta en tots els pressupostos. Estem parlant d'un augment del 31% en el pagament del deute i que, per tant, en aquests pressupostos es posen per davant els interessos de mercats financers, elites econòmiques, els interessos de la gent. I nosaltres entenem que el que hauria de ser la centralitat d'aquests pressupostos és respondre a les necessitats socials de la ciutadania i de la població en un context econòmic que cada vegada és més desfavorable i més a les portes d'una més que suposada crisi econòmica, si és que podem dir que ha marxat l'anterior. També volem parlar en aquesta compareixença de la situació repressiva i de la persecució als moviments socials. El portaveu del secretariat de la CUP, Edgar Fernández, ha estat citat de nou a declarar per les protestes de la tardor. El regidor de Reus ha tornat a ser citat a declarar al jutjat d'aquesta mateixa ciutat aquest dimecres 11 de març, acusat de delictes de desordres públics per les mobilitzacions de protesta i de solidaritat amb les 9 persones dels CDRs detingudes el 23S en el marc de l'operació Judes. I, per tant, tornem a repetir que la solidaritat no és delicte i que ens seguirem mobilitzant precisament per garantir tots aquells drets que estan sent vulnerats de forma sistemàtica. A més, no només va ser citat a declarar també el passat 17 de febrer pels mateixos fets, sinó que a més veiem que aquells primers fets eren arran d'una denúncia de DIF i dels Mossos d'Esquadra, però que a més torna a ser citat a declarar per uns fets que ha promogut la Brigada Provincial d'Informació de la Policia Nacional i, per tant, veiem operacions conjuntes entre la policia espanyola i els Mossos d'Esquadra i determinades empreses. I, per tant, se l'assenyala per dirigir un tall de vies del tren a Reus. I, per tant, es parlaria de dos procediments oberts en paral·lel arran de les mobilitzacions de rebuig de l'operació Judes. Recentment hauria rebut també, o ha rebut aquest portaveu del Secretariat Nacional, l'Edgar Fernández, una tercera citació judicial pel proper 30 de març, tot i que encara desconeixem els motius pels quals se l'ha citat a declarar. En aquest sentit, volem denunciar que aquests fets, que aquestes citacions per anar a declarar, aquestes operacions repressives, no són aïllades, són constants. Ja vam denunciar la setmana passada que Alerta Solidària va emetre un comunicat expressant que en els últims 6 mesos hi ha hagut 600 casos de repressió en operacions coordinades entre la policia espanyola, la Guàrdia Civil i els Mossos d'Esquadra, que aquesta ràtzia repressiva no s'atura i, per tant, fem nostres les paraules de l'Edgar Fernández i tornem a repetir que no estem disposades a assumir la lògica repressiva ni la política de la por i que ens manifestarem tantes vegades com calgui i ens organitzarem en xarxes de solidaritat i que aquesta repressió en cap cas farà que es trenquin aquestes xarxes de solidaritat i que en tot cas les faran més fortes, perquè tornem a repetir que la solidaritat no és delicte. Ja vam fer una defensa política de les mobilitzacions el passat 18 de febrer amb la denúncia de DIF i no hi tornarem per una denúncia que ha fet la Brigada d'Informació de la Policia Nacional. I, per tant, tal com ha avançat el propi regidor, com va avançar la CUP de Reus, nosaltres també avancem precisament això, que no tornarem davant dels tribunals per una denúncia de la Brigada d'Informació de la Policia Nacional per als mateixos fets en els que ja va ser, pels quals ja va ser citat a declarar i ja va assistir als jutjats. Per altra banda, i respecte al problema de salut pública que hi ha entorn al coronavirus, volem manifestar que avui la presidència de la Generalitat ha convocat una reunió amb els grups parlamentaris amb la finalitat d'informar de la situació.
estem o restem a l'espera de l'explicació i dipositem tota la confiança al departament i a les professionals de la sanitat pública que estan desenvolupant el protocol. I també agraïm a la presidència que ens hagi convocat avui a Palau. En aquest sentit, a la reunió hi assistirà el diputat de la CUP, Vidal Aragonès, acompanyat d'un membre del grup de treball de sanitat de la CUP, amb la finalitat de poder traslladar les nostres propostes davant d'aquest problema de salut pública. Nosaltres, en aquesta reunió, traslladarem un seguit de 7 propostes i, en primer lloc, demanarem reforçar el sistema d'atenció primària amb un pla de pressupost i de recursos necessaris per a poder garantir la universalitat de l'atenció 100% pública necessària, perquè no hi hagi en cap cas aquí un problema de classe a l'hora d'assistir a la sanitat i que hi hagi una cobertura davant d'aquesta problemàtica. I amb la finalitat de donar les eines necessàries per resoldre els dubtes i les consultes sobre el Covid-19, en aquest sentit demanem habilitar de forma indefinida i sense compensació la gratuïtat de l'atenció telefònica a través del 061. Per altra banda, també demanarem posar a disposició pública la totalitat dels recursos sanitaris. I, per tant, l'administració pública s'ha de reservar el dret d'habilitar per al sistema públic de salut de forma indefinida i sense compensació totes les places de sanitat privada que siguin necessàries per la gestió d'aquesta crisi. Paral·lelament, resulta també indispensable, des del nostre parer, la suspensió de la lliure compraventa de material sanitari sensible, tal com mascaretes o gel desinfectant, i el traspàs de tot l'estoc i producció a mans públiques per a la seva distribució sota criteris d'interès comú i no en base a l'interès privat, que subordina precisament les necessitats a la capacitat adquisitiva. També demanarem que s'asseguri el manteniment de les cures amb dignitat. En cas que la gestió del virus acabi comportant el tancament de centres destinats al treball de cures, tals com els dirigits a l'atenció de la tercera edat o els centres educatius, l'administració pública ha d'impedir que això suposi la desatenció de cap persona dependent. Els recursos sociosanitaris privats han de posar-se a disposició de l'administració pública en el mateix sentit que hem manifestat en la mesura anterior. Per altra banda, també proposarem facilitar alternatives a totes les treballadores que vegin afectada la seva normalitat laboral i a les famílies que es vegin afectades si les escoles tanquen o els centres d'atenció a la tercera edat també ho fan. Per tant, cal garantir que les beques menjador es segueixin donant per assegurar una bona alimentació a tots els infants i a tots els alumnes i les alumnes. Per altra banda, també demanarem que es garanteixin les condicions laborals d'aquelles persones que es vegin obligades a estar confinades i no fer recaure en les persones treballadores ni en el sistema de salut competències que emanen de situacions excepcionals de prevenció en riscos laborals. I per això cal revisar les recomanacions signades pel Consell de Relacions Laborals de Catalunya que plantegen el teletreball com a mesura alternativa a la incapacitat temporal o l'acomiadament. També demanarem apostar i reforçar en I+D de forma que sigui des de la perspectiva pública de manera immediata i que en el desenvolupament, en la investigació i en la recerca el que es posi en el centre siguin els drets i les necessitats de les persones i que sota el pretext d'aquest problema de salut pública no es duguin a terme mesures que vagin en contra dels drets i les necessitats de la població.
I per últim, també sol·licitarem que s'asseguri que amb posterioritat a la crisi no es revertirà l'augment de recursos a l'atenció primària pública ni en general. L'augment de recursos al sistema sanitari 100% públic, de titularitat, de provisió i de gestió 100% pública, són essencials. I en aquest moment ho estem veient més que mai. I per tant, hem de poder assegurar que no s'utilitzaran recursos públics per rescatar a la sanitat privada sota aquest pretext d'un problema de salut pública. I bé, dit això, quedem a la vostra disposició per qualsevol pregunta que ens vulgueu formular. Sí? Sí, creieu que, bueno, vosaltres ja heu explicat que teniu un protocol pel tema dels casos d'assetjament, Esquerra també el té, en els dos casos van servir per expulsar a la persona en qüestió. Volia saber si la CUP demana als altres partits que també facin l'esforç d'aprovar-ne un. Bé, qualsevol organització política, qualsevol centre de treball, totes les administracions estan travessades per el capitalisme patriarcal i precisament el que marca la diferència és com abordem aquests casos d'agressions i donar eines, sensibilitzar i mantenir i tenir protocols que no només són per cobrir l'expedient, sinó que també porten al darrere una feina que s'ha de desenvolupar, doncs és necessari per assumir les responsabilitats des de tots aquests espais i entenem que és molt important que totes es comencem a conscienciar i que sobretot els homes assumeixin les seves responsabilitats. Tot això des d'una perspectiva, evidentment, de l'autocrítica que hem de fer totes en totes les nostres organitzacions i espais. Que marca la diferència és com s'aborda. Abans, quan has dit això, també parlaves d'Esquerra Republicana. No sé si et referies a que s'ha abordat diferent des de la CUP, al vostre cas, i des d'Esquerra Republicana, o parlaves en general? No, tot el contrari. De fet, les dues organitzacions polítiques disposem d'un protocol d'abordatge de les agressions masclistes i hi ha un treball de sensibilització i un treball de desenvolupament d'aquests protocols i precisament per això doncs, s'està fent aquest treball i estan aflorant casos que potser en d'altres circumstàncies no estarien aflorant. Abans, i reprenent una mica aquest mateix tema, comentaves que que una manera d'assumir responsabilitats, l'assumpció de responsabilitats, era aquesta dimissió. Jo volia preguntar si considereu també que aquesta dimissió, i tal com han anat les coses, arriba tard i que la gestió no ha estat la correcta, la que s'ha fet. Ja ho hem comentat en aquesta mateixa compareixença i és cert, tots hem de fer autocrítica i l'abordatge de les agressions masclistes no és quelcom que es pugui fer mitjançant un protocol que aborda les situacions de forma doncs, típica, no? És a dir, aquest cas se soluciona d'aquesta manera, no és un 2+2=4. I per tant, és evident que totes hem de fer autocrítica i que ens estem transformant i aquest procés de transformació és necessari en totes les organitzacions. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies. Bona tarda.